Ah, pues sí. Estava gravant, no? Estava gravant. Ell diu un vídeo que seria... Ah, pues sí, estava gravant. Va, ha de sortir la primera, eh? Però ara no s'ha gravat. Eh? Ara està gravant. No, ara està vermell, veus? Sí, ho sé. Un, dos, un, dos. Prepareu-me, eh? Ah, vale. Va, sense fer un burro, eh? Vale? Espera, que no veig la bica jo. Ja. Ara. No us mogueu, tal com esteu. Grava, eh? Sí, sí, grava. Aquest sí que ha de ple burra mierda. Ja, però ara el pròxim va, eh? Sí, sí, sí. Si et cruzes, et cruzes. A dalt, eh? Com... No toqueu fort a rebentar, perquè llavors es desafina molt, eh? Tal com ho fem ara, vale? Vale. Ja. Bé. Te'n vols que et marqui alguna cosa o entres tu sola? Té, tí, tà. Marca'm, sisplau. Un, dos, tres. És un, dos, tres, un, dos, i sol. Sí, però vale, sé que no s'ho vol les mans. Ai, ai.